La Facultat d'Educació Social i Treball Social Pere Tarrés, Universitat Ramon Llull, ofereix una formació contínua al llarg dels anys, donant resposta a les necessitats socials emergents i realitzant una formació personalitzada vinculada a la bona praxi professional. Els nostres estudiants de postgrau solen ser graduats que moltes vegades ja estan treballant i que busquen especialitzar-se en un àmbit concret que els obri noves possibilitats, noves expectatives laborals. Em vaig trobar que com a mestra no tenia recursos suficients per abordar infants o adolescents que estaven en situació de vulnerabilitat. I vaig decidir fer aquest màster per complementar-me jo més i per tenir més recursos. Ara, per exemple, quan parlo amb serveis socials, si tinc algun cas, sé com gestionar-ho. El programa formatiu de màsters i postgraus de la facultat ofereix 8 àmbits d'especialització en el camp social. Oferim metodologies actives i participatives, on la resolució de casos, la supervisió dels mateixos i la pràctica professional són a l'eix de la formació. Vaig estudiar el grau d'Educació Social, vaig fer també un màster d'Investigació Educativa i per seguir estudiant i reforçar tots els meus estudis vaig escollir aquest màster de Direcció i Gestió perquè t'impulsa a seguir creixent tant professionalment com personalment. La facultat compta amb un ampli claustre docent especialitzat, pràctiques i mobilitat internacional, que els permet promocionar-se i especialitzar-se, així com dedicar-se a la recerca i continuar la seva carrera professional amb la possibilitat de realitzar el doctorat en el camp social. Yo he realizado mi doctorado en el grupo GIAS vinculando mi experiencia profesional con la práctica investigadora. Hacerlo en el marco del grupo me aportó un espacio de debate y de contraste. Yo también realicé mi tesis doctoral en el grupo GIAS. Esta experiencia me ofreció la oportunidad de combinar la supervisión académica de la tesis con la tutoría de la Fundación Pere Tarrés en el marco de un contrato laboral de 3 años. Tenemos como misión impulsar la investigación, la formación y la transferencia de conocimiento en el ámbito de las ciencias sociales, aplicadas a la acción social y educativa para la mejora de la cohesión social y la calidad de vida de las personas. Segons el rànquing CID, es tracta de la millor facultat de treball social d'Espanya i la número 49 a Europa. La inserció laboral dels nostres estudiants quan acaben els estudis està per sobre del 83%. Tot això contribueix a aquest nivell de satisfacció dels nostres estudiants tant a nivell de graus com de màsters i postgraus, així com de formació i learning, estigui al voltant del 86%. El que m'agradaria és treballar en qualsevol entitat del tercer sector, ja sigui en gestió de projectes o ja sigui en alguna part més específica del que estudiem en el màster, com podria ser captació de fons. Creiem fermament en la formació constant que ajuda les entitats i professionals del sector a fer més eficaç i fàcil la seva feina, mantenint el rigor, la recerca i la innovació social, amb l'objectiu de millorar la qualitat de vida de les persones a qui atenem i acompanyem al llarg de tota la vida. Fes amb nosaltres de la teva vocació la teva professió. Jo sóc social. I tu? Jo sóc social. I tu? Jo sóc acció. I tu?